Hola, soc la Sos Jou, tinc 25 anys i soc de Girona. El meu projecte musical tracta de música pop en català i també m'agrada la idea de poder fusionar el que és una miqueta instruments acústics amb l'electrònica. Des de petita, que m'ha agradat molt el món de la música, sempre quan tenia alguna inquietud escrivia lletres de cançons ja. O sigui, jo recordo amb 7 anys enfadar-me amb una amiga i escriure-li una cançó. O quan la meva germana em va fer 20, que era com algo molt especial, i jo en tenia 12, també, li escrivia una cançó. És com que neix d'una necessitat i també de ganes d'explorar sons nous i emocions noves. Jo crec que el que més m'agrada de la música és que et sorprengui. Com que passin coses que no t'esperes, no? Que no sempre sigui igual, sinó que a vegades hi hagi coses diferents. Que està molt bé quan tu ja saps el que passarà, però quan et sorprenen és com què està passant? M'interessa. I és algo guai. Al Niu veurem totes les cançons del meu primer disc, però també estic treballant en el meu proper disc, per tant hi haurà algunes cançons inèdites que us podré ensenyar i escoltareu en directe. La veritat és que no fa tant que vaig començar a fer concerts perquè, en general, ara farà 2 anyets i sempre he començat com a poc. No és que hagi fet una gira de 60 concerts en un any ni res per l'estil, però he estat molt afortunada perquè aquest darrer any, el 2024, vaig ser semifinalista del Sona Nou. La veritat que va ser una experiència molt xula, sobretot per poder conèixer gent que també està al mateix punt i gèneres musicals diferents. Doncs MFQM, que és el meu primer disc, tracta temes com molt personals que vaig viure des del 2017 i el 2022. O sigui, és com la meva historieta, no?, en aquest pas emocional i transitori que estem com definint-nos a nosaltres. A cada cançó explico una història i no sempre és la meva història. A vegades és com la història d'una persona que tinc al meu costat molt propera i que em fa viure com tot el que sent. Empatia que em neix d'allà, no?, poder escriure el que senten. I clar, pel que fa ara el que estic treballant més proper, sí que m'agrada barrejar tots aquests temes emocionals amb poder ballar, poder cantar, disfrutar, perquè soc conscient que tracto temes molt profuns i vull poder fusionar aquests dos costats meus, no? El costat de voler festa i el costat de parlar de coses importants i tenir alguna cosa a dir. Tinc entre 2 i 3 dones com clares referents. La Maia, que em sembla com la manera en la que tracta els temes i les lletres i la música que li posa, o sigui, tot és increïble per mi. El seu marc conceptual que té, i més amb el nou àlbum que acaba de treure, de Si abro los ojos no es real. I a sobre és un artista que, vulguis o no, dona la sensació que sempre es va com superant. Llavors hi ha una altra artista que es diu Adele Castillon, que és francesa, i m'encanta com fusiona els instruments amb l'electrònica, o sigui, ho fa de meravella. I per acabar, la Dua Lipa, no podia faltar, no? Potser ens anem al costat més mainstream, però crec que també té com molt de tacte amb les lletres i aconsegueix que les cançons siguin èpiques, que això no és fàcil de fer. Soc la Sos Jou i aquest 7 de juny ens veiem al Festival Niu, a Sant Martí Vell.